La plataforma Institut Lola Anglada ha arrencat aquesta setmana el compromís de tots els grups polítics amb representació al Parlament de Catalunya, el compromís, dèiem, d'impulsar la construcció del nou institut al barri de Canyadó. Ho han aconseguit aquest dimecres després de reunir-se amb representants de tots els grups parlamentaris a la Cambra Catalana. Des de la Pila reiteren la necessitat d'incloure el projecte al pressupost de l'any que ve per començar així a fixar dates en el calendari i que es pugui inaugurar a l'Institut el curs 2018-2019. El president de la Generalitat, Carles Puigdemont, es comprometia abans d'estiu a elaborar l'avantprojecte per a rehabilitar l'antiga escola, un pas, però, que encara no s'ha dut a terme. Des de la plataforma Institut Lola Anglada destaquen la cordialitat i entesa amb què s'ha produït aquesta nova trobada, on tots els grups parlamentaris s'han compromès a presentar una esmena si el projecte de remodelació de l'edifici no està inclòs en els pressupostos de la Generalitat. La plataforma insisteix en que reformar l'antiga Lola Anglada és la millor opció per tenir un institut al centre a curt termini. El punt clau realment per l'experiència que tenim nosaltres quan es va construir, per exemple, Lola Anglada, l'escola que tenim aquí darrere, és entrar pressupostos. Si no tens diners, hi ha molt bones voluntats, molts projectes, moltes coses, però no s'avança. Llavors, per tant, el que ens han acceptat és que nosaltres, en els pressupostos d'aquest any, entri una partida perquè això pugui continuar i l'any que ve es pugui fer alguna cosa. Aquest ha estat un dels compromisos que ells revisaran primer si estan ja en els pressupostos prevists per al govern i si no hi estessin, tots els partits farien una esmena perquè s'inclogués. La Pila ha volgut reiterar que el districte 1 és l'únic del municipi que no compta amb un equipament educatiu de secundària. Recorden que el progressiu augment de la natalitat i l'arribada de nous veïns al barri propicien la demanda de noves places de secundària. Som l'únic districte de Badalona que no té equipament de secundària, que a nivell demogràfic ja hi ha diversos cursos passats i futurs que els fills, els nostres fills i filles, els nens d'aquestes zones quedaran sense institut a la zona i hauran d'anar lluny, i després que tenim un edifici de 90 anys de dedicació educativa que està buit i que amenaça amb quedar sense ús o degradat. Recordem que el ple municipal ja va preparar administrativament el terreny perquè una part de la pastilla de la Jumberca davant l'antic edifici pogués servir per ampliar l'hipotètic futur institut. Aquests dies una immobiliària ja ha iniciat una promoció al sòl de la vella fàbrica i la Pila espera que això doni embranzida al projecte. El portaveu de la plataforma ho deia, el districte 1 és l'únic de Badalona que no té un institut públic i, de fet, en un període curt de temps veurà augmentada la densitat demogràfica, ja que s'estan construint moltes promocions d'habitatges. Doncs sí, són diverses les que estan en marxa i també algunes de les que ja han acabat. Per exemple, tenim les de l'Avinguda Navarra, l'antic camp del Badalona, a tocar de l'Escola Artur Martorell, també al final de la Riera Canyadó, on estava la fàbrica del Cristall, i com citàvem també les de la fàbrica Jumberca. Precisament ara que aquesta promotora Corp ha engegat una nova promoció de pisos a la fàbrica Jumberca, un grup de veïns del barri de Canyadó denuncia que la promotora es va vendre pisos fa 4 anys que tenien moltes deficiències. Doncs sí, han engegat una protesta i ho han fet precisament en el moment en què s'estan comercialitzant aquests nous pisos a l'antiga fàbrica Jumberca. Denuncien tot d'irregularitats en els seus pisos que fa 4 anys que estan llestos. Esquerdes, humitat, inundacions, desnivells, despreniments a alguns balcons i plaques solars inutilitzades són algunes de les queixes dels veïns que habiten als edificis de la Corp al carrer Eduard Marquina. Asseguren que van pagar per unes prestacions que mai han pogut gaudir, com ara l'energia solar per escalfar l'aigua de les calderes. A dia d'avui, moltes calderes estan rovellades, malgrat que mai s'han arribat a utilitzar. Cada vez que llueve, el parking es una piscina. Se llena de agua, hay goteras, incluso algunos coches han tenido que poner encima de sus coches unos toldos para que no les caiga pintura en los coches. Por ejemplo, el encofrado de los techos del parking no quitaron bien las tablas y casi se le cae una tabla a un vecino. Y las grietas, en cualquier pasillo del edificio hay grietas por todas partes. D'estalvi energètic, en aquest cas eren plaques solars, no ha funcionat mai, no es va provar, no es va posar en marxa. Fins ara la Cort només ha respost als veïns amb evasives, tot declarant que la responsable dels desperfectes era la constructora i no pas la promotora immobiliària.
Segons els mateixos veïns, la comunitat ha rebut advertències per part de la promotora per no manifestar-se ni parlar als mitjans sobre els desperfectes que pateixen els seus habitatges. Per aquestes raons, els veïns de Canyadó demanen que la promotora es dediqui a arreglar els desperfectes dels edificis que ja han venut. Però no només són aquestes les queixes. També els veïns denuncien irregularitats perquè, per exemple, no hi ha comptadors elèctrics o no tenen la llicència per fer ús de l'aparcament subterrani. A més, si es multés, en aquest cas a la immobiliària, a Corp, són els propietaris dels pisos els que haurien de fer-se càrrec d'aquesta despesa. Sentim els veïns, però de moment Corp no ha volgut fer declaracions a Televisió de Badalona. Encara no estan solucionades totes. Evidentment hem anat solucionant-les, corregint-les, però ha estat fent-nos càrrec nosaltres de totes les despeses i de tot el que suposa. Se'ns ha amenaçat, se'ns han enviat burofax, dient que no poséssim pancartes, que no diguéssim res en contra de ningú,